recollint els tiquets per fer la caminada. Bé, s'està organitzant foto de grup. Des de les escales fan la foto als assistents i farem la sortida. Bé, s'ha donat la sortida i s'encarrila el camí. Qui ho farà? El Nacho no el veig. Que guai, la gent? Bé, agafem el camí negre cap al pont dels enamorats. No, el seria una ruta una mica més curta. Dona una altra obertura. Una dolcina de Venècia. Bé, trobem aquí davant el pont dels enamorats, tal com ens van explicar els organitzadors. Bé, amb una fresca relativa amb una fresca de bon dematí. El termòmetre ens marcava uns 5-6 graus, però ara al migdia suposo que això ja pujarà. Bé, uns altres dos paratges macos. És aquí a la Resclosa i els Vegans. Això és a la... Bé, passant per sota la carretera. Bé, arribant pel Grapal, travessem la via de Cervell. Exacte. Jo sempre fotos i fotos. Ai. No està situat aquí, està situat a casa. Bé, camí cap a l'Alzina. Bé, trobem també ciclistes que venen en contradirecció. Doncs aquest diumenge ei! Esmorzars cap allà, Conill. Bé, aquest indret, doncs, podem recordar que des de més joves veníem aquí, ja que hi havia una afició de caçar ocells. Doncs aquí era el refugi i aquí davant hi havia, doncs,
els arbres que feien d'esquer, amb les gàbies a sota encara queden restes, tothom feia molt foc, el banc per seure, i els arbres que han crescut una mica. Bé, arribem ja a la casa de l'Alzina. Ara hi ha un líquid especial que s'ha posat i no costa tant. Bé, els retratistes amb el seu GPS localitzant el lloc, fent fotos. Bé, estem fent una porra. Quants caminants hi ha? El som. I contem que uns 150, 200. Sí. Els de Manresa? No, a Mollà. Bé, caminem entre al mig del bosc. Doncs es respira aquest aire fresc del matí. Bé, quasi doncs ja hi som, entre camins corriols, doncs una caminada molt planera. Doncs aquí trobem l'església de Madola. Bé, doncs avui també es podrà visitar la capella. I també ja trobem l'esmorzar. Tac, vine. Wat fana. Uite, Luciano, heu vist? Heu vist el ratanet? Sí, sí. Qui ha dibuixat? On? Jo, una glòria. Està prou bé. Bé, va baixant també uns quants caminants més a visitar l'església de Madola. Anda, mira, mira, Bernat. I anem a buscar nosaltres també l'esmorzar. Els vostres vaig veure cosetes? Sí. Bé, la gent busca el sol per esmorzar i també hi ha d'haver l'explicació de l'historiador. Bé, van agafant entrepà, la beguda. També pot ser vi. Aquest any ens han canviat la somalla per un pernil. Bé, gràcies també sort sempre dels voluntaris doncs que bon dematí ja s'han aixecat per preparar tots aquests entrepans, begudes, tenir tot a lloc. Per sopar el dissabte s'hi va demà. El primer que sí, eh? No creo que sí.
Sí, sí, sí. Ja ho tenim tot. Sí, que jo he agafat... El veure te'l donen aquí. He fet el revés. Vinga, Bon tatxa. dia. Bon dia, bona hora. Jo també. Aquí tens el veure i el menjar. Molt bé. A veure, vostès. Molt bé. Què vol per veure? A veure què tens aquí. Hi ha cervesa, aquàrium, estic. Ja m'ha... No, ja el tinc. Salat. On esteu? Bé, bon profit, que se'ns ha girat una miqueta de feina. Una caminada normal per anar fent, sense... Però bueno, està bé. 10 quilòmetres, tu. Doncs bueno, esmorzem aquí sota la torre. A veure, ja estaria suant ja, a aquesta hora. Sí, sí, ara està molt bé. Si no, no comencem. Bon dia a tothom. Benvinguts al despoblat de Merola, que d'aquí ve el nom de tota aquesta vall de la Riera i de l'actual ametlla de Merola, que és un nucli que actualment no hi habita ningú. Com veieu, les 4 estructures que queden per aquí estan abandonades, però que fins als anys 70 del segle XX encara hi havia alguna família que habitava aquest actual despoblat. Des de l'any 2014 s'han començat a fer tota una sèrie d'estudis sobre la història d'aquest nucli medieval, del qual tothom es pensava que hi havia un element principal, que és el castell, que era d'època romànica. Doncs la primera sorpresa, quan vam començar a excavar entre el 2014 i el 2015, és que això no era un castell romànic, sinó que era un castell gòtic. Uau, doncs que curiós, no? Què hi fa aquí un castell gòtic? Doncs això ens porta a estudiar la història del castell de Merola. I és que, tot i que apareix documentat un tal Bernat, que era marmessor de Guillem de Berguedà, que era el senyor del castell de Porreig, per tant, tenien molt bona relació, no serà fins més tard que es construirà aquesta torre. És a dir, la família dels Merola, típica, que governava aquesta vall, no habitaven aquí, sinó que probablement habitaven un tros més amunt, a uns 2-3 quilòmetres, que és on hi ha el poble vell de Merola, el primer nucli de població. I aquest actual despoblat que tenim més avall es construiria entre finals del segle XIII i principis del segle XIV, quan la família dels Merola ja no viuen aquí, perquè l'últim, un tal Bertran, el 1225, trobem documentat que es ven aquestes possessions i uns anys més tard prova sort a l'illa de Mallorca amb el rei Jaume I a les noves terres conquerides en aquestes illes. Així que això passa a mans d'uns nous compradors i després passa a mans d'uns altres, que aquests sí que són els que ens interessen, que són els reis de la Corona d'Aragó i comtes de Barcelona. El rei Jaume II compra les terres de l'actual terme de Merola i fa construir l'actual torre que veiem aquí al davant. No és una torre defensiva, sinó que és una torre de vigilància. I ens interessa molt aquest fet perquè per aquí al costat passava el camí més important d'aquesta zona. No hi havia una C16, perquè ens entenguem, no hi havia una via pel costat del riu Llobregat que anés pujant cap amunt. La via principal era la que passava des del castell de Balsareny i portava cap al monestir de Santa Maria de Serrateix, dos nuclis de poder important, i aquí hi havia un camí ral, que vol dir que era un camí pel qual hi podien passar carros i podien passar mercaderies. La resta de camins eren camins de ferradura, en què la gent anava a peu o anava amb una mula. Aquests camins rals, que estaven sota domini reial, eren molt importants, eren els que connectaven el territori. I el que tenien són una sèrie de punts estratègics de control i també de cobrament de taxes, és a dir, peatges de l'època. Així que, probablement, aquesta torre va ser construïda en època del rei Jaume II, entre finals del segle XIII, principis del segle XIV, per poder fer aquest control del camí ral i, a més, poder cobrar taxes pels passos, per exemple, el que hi havia per sobre de la Riera de Merola. Aquesta torre que es construeix en aquesta època, a mitjans del segle XIV, en època del rei Pere III el Cerimoniós, es ven cap a propietaris privats. La corona en aquell moment passa un moment de moltes dificultats econòmiques, es tornen a vendre aquestes possessions i passa a uns propietaris privats que en seguiran exercint un control, probablement seguiran aprofitant les rendes que donen aquestes terres, però ens trobem que a mitjans del segle XV la torre queda abandonada. Ostres, no sabem per què és el que passa, com és que només dura 150 anys l'ús d'aquest edifici que devia costar molts diners de construir.
segurament té molt a veure amb els terratrèmols que afecten Catalunya en aquest moment. I és que hi ha un terratrèmol el 1428, el dia de la Candelera, que afecta la zona del Ripollès, molt potent, i el 1448, un que té l'epicentre al Vallès. Té més veu que jo, aquest aquí. I el fet és que entre un terratrèmol i l'altre, probablement aquesta estructura de més de 13 metres d'alçada queda molt afectada, faria un moviment més o menys basculant d'una banda a l'altra i acabaria cedint cap a un dels cantons. De fet, la part més afectada és aquest cantó que mira cap a l'oest i per on acabaria desmoronant-se aquesta torre. De fet, amb les excavacions veiem que aquell cantó està més ben preservat que no pas aquest d'aquí. I això és que la torre devia caure cap a aquella banda, amb el moviment de basculació típic dels terratrèmols. No hi trobem ni bales de canó ni elements que ens puguin fer pensar que aquí va haver un atac pel qual va caure la torre, i en canvi sí que trobem elements de ceràmica molt típica d'aquesta època de mitjans del segle XV, sobretot valenciana blava, en un nivell d'abandonament molt concret, i això ens fa pensar que en aquest moment dels terratrèmols seria el d'abandonament d'aquesta torre. Què vol dir això? Que des del 1450, més o menys, fins a l'actualitat, només s'ha preservat un tros d'aquesta torre, que és la paret de tramuntana, és la paret que veieu aquí. Això és un absolut miracle, perquè és molt difícil que es conservi una secció completa d'una torre com aquesta. I quan vam començar aquest estudi vam descobrir que era gòtica i amb l'ajuda dels tècnics de Diputació vam dir, ostres, això deu ser important, el primer que es va pensar és que s'ha de protegir, s'ha de defensar de la manera que sigui, perquè no n'hi ha cap altra que es conservi tan bé a tota la província de Barcelona. És a dir, que no hagi tingut modificacions posteriors, adossats, etc., que hagin pogut modificar aquesta secció completa. Perquè se'n conserven fins i tot els merlets originals. Absolutament tota la secció. És com si l'haguéssim tallat pel mig, conservem mitja torre d'aquest castell. Es va fer un projecte de restauració, però, sorpresa, a principis del 2016, unes fortes pluges van fer que cedís l'únic trosset que encara quedava d'aquella banda de llevant. Si algú se'n recorda, va fer ras, devien fer un soroll que el devien sentir des de l'Ametlla. Va baixar un bon tros de paret de l'únic tros que quedava de la banda de llevant, es van encendre totes les alarmes i en lloc de fer el típic que es fa sempre, que és tot l'estudi històric, arqueològic, etc., de seguida ja es va demanar l'estudi arquitectònic i una restauració d'urgència i una consolidació i restitució de la part que faltés de la torre. Amb això hi va intervenir un arquitecte jove però amb molt reconeixement, que és el Carles Enric. El Carles va projectar la restitució de tot el volum que faltava de la torre, per això vam haver d'anar molt de pressa a descobrir com era exactament tot l'entorn, tot el contorn d'aquesta torre. Es va fer aquest projecte de fusta, que és un element que dins del paratge natural no crea un impacte important i a més és una estructura solidària a la torre, és a dir, que una i l'altra s'adosen. No és que aguanti la torre, ni la torre aguanta l'estructura de fusta, sinó que s'ajuden mútuament. I això fa que es respecti molt aquesta paret que durant 500 anys ha aguantat per si sol el pas del temps, del temporal i tot el que sigui. És a dir, no és una crossa per la torre, sinó que és un suport que esperem que l'ajudi a aguantar 500 anys més. Aquest projecte ha rebut també reconeixements i premis internacionals. Sé que potser no a tothom li agrada, però és que actualment no es permet una restitució construïda en pedra imitant l'antic. S'ha de fer que sigui totalment diferent. I la idea del Carles Enric és que cada nivell de construcció d'aquesta torre sigui els nivells originals. Per allà on s'entrava, doncs, per això tenim una escala una mica complicada, perquè mai s'entrava per la base de la torre. Al final era un element defensiu també, sinó que s'entrava pel primer pis. Doncs allà on hi havia la porta d'entrada, que encara es veu una mica l'arc, és on comença, on arriba aquesta primera escala. El segon pis, el tercer pis, i aquest terrat on veiem els merlets pels quals es podia guaitar tots aquests 360 graus de la zona. Entremig dels merlets, si pugeu, que ja avanço, màxim 10 persones a la vegada, perquè és el que se'ns ha recomanat per seguretat, al capdamunt de tot veureu que entre merlet i merlet hi ha uns forats rodonets, més o menys. Això és perquè entremig de cadascun d'ells hi havia unes finestres de fusta que es deien ventileres, que servien per empentar i disparar amb les ballestes, que són les típiques armes de la baixa edat mitjana. Així que es podia empentar, disparar, després tirar enrere i la fusta es tornava a tancar per tal que quedés ben protegit el soldat que hi havia a la part superior. Sabem que disparaven amb ballestes perquè en les excavacions vam trobar puntes de fletxa de ballesta situades sota, molt poquetes, i per tant potser era més de pràctica que qualsevol altra cosa, simplement que els hi van caure, perquè també perdien coses a l'edat mitjana. I gràcies a això trobem fragments d'aquesta història que encara ens queda molt per descobrir, perquè tot aquest contorn suposem que estava ple de petits edificis, de magatzems, etc., dels senyors de Merola. I per darrere
entre el segle XVIII i XIX s'hi construeixen tota una sèrie de tines, que en total són 10, molt interessants també, que ens indiquen que en aquesta zona s'hi feia molt vi, hi havia molta vinya, i de fet ens ho explica tot aquest contorn ple de feixes, de terrasses, on abans de la filoxera s'hi havia fet moltíssim vi, moltíssima vinya, i això encara ens ho explicaven gent que havien estat cultivant aquesta zona fa poquet. Vam recuperar un dels cellers que hi havia darrere d'una d'aquestes tines, que es pot veure, i es veu allà on hi havia aquell celler, que estaven coberts en el seu moment, amb l'abandonament es van anar fent malbé, però us heu d'imaginar que cada família de la zona podia tenir per si sol algun partit, un d'aquestes tines, un d'aquests cellers, i produir el vi que n'havien de donar una part als senyors. Això era típic també, que tu podies cultivar unes terres si donaves una part de la producció en els senyors de les mateixes. Ho he intentat fer tan resumit com he pogut. Espero que un altre dia puguem fer una visita una miqueta més completa, mostrant-vos més els plànols, mostrant-vos materials, mostrant-vos una mica més d'aquesta història en el detall, perquè és realment interessant la de Quimarola, i jo el que us diria és que si voleu pujar, doncs aprofiteu. Amb 10 persones, no ens entretinguem molt i que puguem anar una mica lleugers a fer aquest canvi de cadascú. Molt bé. Gràcies. Molt bé. Hi ha una miqueta de cua per pujar, amb la seva petita dificultat, però totalment recomanable un cop ets a dalt amb les vistes. Aprofitem, doncs, aquesta pujada. Aquí a la torre del castell. Rembrandt, com va? I arribant a dalt els merlets. Ella la portava, Maria. Ala, parla. Deixeu passar, deixeu passar. Bé, la vista des d'aquí dalt és espectacular. Els merlets. Rembrandt, ja venim. Ja baixem. Ha sigut un moment i ja podem tornar a baixar. Visita ràpida. Toquem la paret. Rembrandt. Bé, doncs, tornem cap a l'Ametlla, després de fer la visita obligada a la torre des de dalt. Ahir li vaig dir, estaries amb mi si fos... Aquí amb l'organització, controlant, vetllant la seguretat Què plores? i de camí a l'Ametlla. Vinga, passem el típic pont de la Riera de Marola. Encara amb una miqueta d'aigua aquí a la Riera. No és aigua que corri, però sí que és un indret preciós. Encara que és una mica brut de vegetació, però... Bé, tal com ens deia l'historiador, doncs és el pas entre monestirs del castell de Balsareny cap aquí a Marola, cap a Serrateix. Bé, ens anem desplaçant cap a la Corriera. Anar seguint les marques. Bé, aquí arribant, passant a Corriera, doncs trobem aquesta mata de pollancres. Doncs ja arriba la tardor aquí, amb aquest canvi de fulles. El canvi de color de fulles doncs, que anuncia
Aquests tons de color ocre. Bé, i d'altres que ja passen a l'altra vora del riu. Surten per imatge. Vinga, anem a agafar el camí de la Palanca per creuar el riu. Bé, doncs aquí veiem la imatge que s'ajunta la ria de Merlès amb el riu Llobregat. Bé, contemplant imatges i captant amb fotografia aquests indrets. Doncs al costat del riu, el soroll, el so, i aquí veiem doncs també on s'acaba la ria de Merlès, que agafa el riu Llobregat. Bé, un camí net i maco, aquest d'aquí de la vora del riu. Ja veiem la Palanca al fons, on anem a travessar. Bé, una fotografia maca de l'indret. Bé, a la Palanca de Marola, aquí a la Palanca la travessera de la ria del riu Llobregat, aquí a la Manent. Ahí noche caminata y pegado ahí nos dieron un desayuno. El almuerzo ahí. No me acuerdo qué caminata era. Era candidado. Sí, candidat. Calmatzar, candidat i Puigre. No, este río Llobregat, Josep. El Llobregat. Llobregat, eso, bueno. Llobregat. Yo había dicho. Bé, tornem a agafar un altre pas per travessar la ria de Merlès en aquesta ocasió. Bé, una ria, doncs, malauradament no baixa aigua per la secada. Doncs travessem la ria. Sí que baixa un palet d'aigua. I acabem travessant. Una pasarela, como la que había en el puente del Moliné. ¿Has ido? Como la que había en el puente del Moliné. Bon dia, Jaume. M'ha agradat molt aquest camí, no l'he vist mai. Bé, amb aquestes miques de freds ja ha fet caure molta fulla, doncs fa que cada pas el llit de fulles faci aquest típic soroll. Anem per la vora del riu. Un indret magnífic per venir a passejar. Qui vulgui meditar també. I desconnectar. Les imatges parlen per si soles, del bon camí que hi ha, ben cuidat, ben segur amb aquestes baranes.
i a la bellesa de l'entorn. Bé, tot s'ha d'aprofitar amb els seus temes, els seus hobbies, doncs retratant aquí. Què retrates? Què hi ha aquí? Què hi ha? Bueno, els bolets. Una soca de bolets. Vinga, pues. Una soca de bolets. passar la cistella avui. Bé, anem fent camí, anem arribant cap a l'Ametlla. Bé, primer hem de trobar Calmalí, cruzar la palanca, creuar. I ara ja estem amb una temperatura de 12 graus. Hem començat al matí amb 5-6 graus. Doncs ja ho tenim més acabat, això. Bé, anar caminant, ja arribem aquí a Sota Galera. Doncs trobem aquesta casa restaurada de Cal Melic. Com ha canviat en uns anys. La restauració, quan érem canalla, aquí fora hi havia doncs els porcs, les truges i d'altres animals de corral. Ara s'ha fet un jardí. I com no, travessar la mítica palanca de l'Ametlla. Una palanca que aguanta tots aquests pas dels anys. Tan sols un petit manteniment de canviar les fustes i el seu so característic també quan la creuem. I aquí davant nostre, el pas dels carros. Bé, i el pas dels carros, que ja no ha aguantat les últimes riuades i s'ha anat espatllant. Però sí, per aquí encara hi havien passat en cotxe. Bé, aquesta torre no és la torre de Marola, sinó la torre del racó, de l'antic racó. Això vol dir que ja estem entrant a l'Ametlla. Bé, com si féssim el cross, l'entrada de la colònia, doncs amb aquesta imatge també dels nans que podeu anar descobrint pels 4 carrers per trobar-les. Bé, últims metres. Bé, ara sí, doncs ja tots els caminadors fent l'arribada, refresc. També recordeu que hi ha l'exposició per visitar i aquí trobem el segon nan, us hem dit, per descobrir. Cada en queden 2, que us invitem a que vingueu i descobrim. Bé, per acabar la caminada tenim aquí el Xavier, doncs un dels organitzadors de la caminada, que ja també ho vam tenir a Canalina, i avui ens fa una mica de resum de com anar a la caminada, quants participants hi han hagut, temperatura de sortida, temperatura d'arribada i les incidències que hi han hagut, si n'hi ha hagut alguna, però la caminada hem de dir que ha sigut fantàstica. Felicitats. Doncs moltes gràcies per la felicitació. Sí, doncs sí, és cert. Ha anat molt bé la caminada, ens ha acompanyat molt bé el temps. El matí que en dius tu, doncs sí que ha sigut un matí molt fresc. La temperatura exactament no ho sé,
bueno, doncs m'ho dius tu, 4 graus, i ara doncs, bueno, hi ha una temperatura agradable, que bueno, la gent doncs, ara que han arribat doncs, tenen ganes de fer tertúlia i d'anar fent una mica de prendre el pica-pica, que també és d'agrair quan acabes d'una caminada. Bé, la caminada en si, doncs, podem dir que, doncs, que ha sigut una caminada doncs, amb una participació per nosaltres ja molt important, no? 160, 170 persones estan dient, i bueno, ha sigut una caminada doncs, que hem sortit al matí a direcció a Merola per la Baga de l'Alzina, que és un camí doncs, que tota la vida havia fet des de l'Ametlla quan es anava a Merola, i quan hem arribat a Merola doncs, bueno, hi havia l'esmorzar, que també crec que ha estat molt ben preparat. Aquest any hem fet un entrepà de pernil que la gent ha dit que els agradava molt. Bueno, ens n'alegrem que sigui així. Bé, pernil i formatge. I també hi havia formatge, però que no els agradava el pernil, no? I bueno, sembla ser doncs, que la gent ha quedat bastant contents amb aquest esmorzar, però és que a més llavors hem aprofitat l'ocasió de que estàvem a Merola i hem volgut fer també una mica d'explicació de què era el nucli, de la reforma que hi ha hagut i de la restauració de la Torre de Merola, i això hem tingut la sort de poder comptar amb l'Eudald Serra, que ha sigut una de les persones que a més és historiador, que coneix molt bé la història nostra, no? Perquè també és del municipi de Porreig, doncs ens ha pogut explicar una mica d'història i com va anar tot això de la forma, perquè ell s'ha de dir, i això d'aquí doncs, s'ha de reconèixer que va ser una de les persones més importants en el qual va apretar o va treballar perquè això es pogués portar a terme. Bueno, ha sigut també una mica molt ràpid perquè, clar, estàs dins d'una caminada, la caminada la gent evidentment vol caminar i fer-hi entrar això, doncs, bueno, ha sigut també una mica experimental a veure què passava i la impressió ha sigut, doncs, molt bona, dir que això que potser ens plantejarem un altre any, doncs, de repetir, de fer alguna activitat d'aquest tipus. I, bueno, no sé què més explicar. Bolets on hem pas... Sí que n'hi hem vist, però no d'aquests rovellons i pinetells. Jo m'he fixat que hi havia alguns bolets, però crec que no són... Camagrocs i alguna quagra hi havia. Alguna quagra que diem, algun pinetell, hi ha algun bolet d'aquests que no són mengibles o que no els mengem, però de moment encara és molt d'hora perquè es facin bolets. És que sembla que estigui molt interessat, sempre em parles de bolets. Bé, la Baga de Merola d'on vols dir? La Baga de Merola, la Baga de l'Alzina, que s'ajunta potser amb la Baga de Merola, potser com dius. El que passa que, si t'hi has fixat, hi ha molt tros que està tallat. I està tallat d'aquest any. Un cop tallen el bosc, llavors és molt difícil que s'hi tornin a fer bolets, almenys per uns anys. Bé, hem vist el canvi, el tan secret que havies esperat, bueno, que ens havies ocultat a l'entrevista de Canal N, que era l'esmorzar. No hem vist la típica somalla, sinó que hem vist aquest any doncs, una entrepada pa amb tomaca amb el pernil o el formatge. Sí, bueno, això en vam parlar i ens va semblar que potser també era fàcil de preparar i potser era una cosa doncs, que agradava més a tota la gent, no? Era una cosa que era més fàcil de que agradés. No, quan em referia a la sorpresa és que de l'arribada, a part de donar un got... Bé, el got l'hem trobat, el record l'hem trobat a l'esmorzar, representa. L'esmorzar, perquè d'aquesta manera doncs, ja utilitzàvem el vas doncs, per poder veure qualsevol beguda doncs, que s'oferia a l'esmorzar. Però a més la gent ho guarda i quan arriba aquí el que els oferim és un vermut amb el sentit de paraula, no? Vull dir que hi ha un pica-pica però amb vermut. No, avui hi havia vermut, beguda de vermut. Correcte, hi havia això i això sí que és una mica sorprenent perquè no ho havíem fet mai. I, bueno, veig jo que pel que he vist, perquè jo venia al final de la caminada, venia tancant la caminada junt amb dos companys més, que a més desmarcàvem, i, bueno, i estàvem doncs, també a darrere fent la nostra feina, no? Mirar que no quedi ningú enrere, i si algú queda enrere, doncs acompanyar-lo, que no passi res. I quan hem arribat, doncs, veig que el vermut ha triomfat perquè no n'hi havia, quasi bé. Llavors sí, sembla que a la gent sí que els ha agradat. Bé, moltes gràcies, Xavier. No sé si s'ha d'afegir alguna cosa, agrair tots aquests caminants i també, des de l'organització, també agrair la vostra tasca de portar novament aquesta 36a caminada endavant. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, fins una altra. Bueno, i fins aquí aquesta 36a caminada popular de l'Ametlla. Jaume Vilà per Canal N, Televisió de Navàs.